A Etalentum ens dediquem a la selecció de personal de càrrecs intermitjos, directius i perfils altament especialitzats. Trobem el talent que els nostres clients no poden pels seus propis mitjans. Vàrem néixer l'any 2013 arrel d'un màster universitari i actualment treballem i col·laborem amb Etalentum més de 50 persones. La proximitat al client i el coneixement del territori ens ha permès un ràpid creixement a tot Espanya, comptant amb l'actualitat amb 17 oficines. Gràcies a les contínues inversions en tecnologia, som capaços de trobar talent a qualsevol lloc del món i portar-lo a l'àmbit local dels nostres clients. Aquest 2021 obrirem 10 noves oficines per situar-nos entre 25 i 30 abans de finalitzar l'any. La nostra visió és ser el primer proveïdor europeu de headhunting de proximitat.